Oriol Lozano vol revalidar el mandat a Palau-solità i Plegamans. L'alcalde Pla d'Esquerra Republicana al poble vallesà va presentar les 10 principals propostes del programa electoral del partit, acompanyat d'alguns membres del seu equip. Aquestes suposen la base d'una llista formada per més de 300 alternatives per continuar pel camí marcat pels grocs durant els darrers 4 anys en cas de guanyar les eleccions. La construcció del poliesportiu amb piscines cobertes és una de les principals apostes. Tenim la pressió i beneïda pressió de tornar a repetir, no? de tornar a guanyar, perquè al final som els guanyadors de les últimes eleccions i enguany doncs, ens presentem per guanyar. Hem fet una llista de persones compromeses amb el poble, persones que també sumem experiències i al final hem fet una llista per guanyar i un programa també per tornar doncs, a repetir i fer una actuació municipal doncs, que millori el nostre poble com ho hem fet aquests darrers 4 anys. La formació té la intenció d'estar a prop dels seus veïns i veïnes i va reivindicar-ho divendres a la tarda a la sala polivalent de Palau. A més, el seu lema de campanya és «A prop teu».